Radiografiem, un podcast de llengua i literatura fet a Bocairent, de la mà de Rigo i Salomé. Ens pots escoltar a Ràdio Bocairent i, com no, a les xarxes socials amb el nom de Radiografiem. Benvinguts a la segona edició del podcast Radiografiem. Avui veurem l'origen de les paraules i la seva etimologia. Recordeu seguir-nos a les nostres xarxes socials, al Facebook, a Instagram, i també ens hem obert un compte a Twitter. Bé, no anem a deixar de banda el projecte del primer programa, un projecte que estem contentíssims. Estimem la llengua del nostre poble. Bé, així tenim algunes parauletes més que han arribat i que avui tant Salomé com jo volem comentar. Per exemple, a mi m'ha vingut una al cap que és espalar, que esta encara la diu mon pare, que a voltes li diu a la meva xiqueta que jo tinc una filla que està a punt de fer 5 anys i mon pare li diu, ves en compte que t'espalaràs, no? Quan nosaltres ja, la meva generació, solem dir, ves en cuidao que cauràs, no? I aleshores, clar, este verb encara està viu amb la gent de, jo què sé, 60 cap amunt o 50 cap amunt, no sé exactament en quin punt s'està perdent la transmissió generacional. Allí ho dieu, a Castelló, allí a la Ribera? Passaria el mateix que així, no? El diria la gent gran i igual també perquè dedicats a feines que indiquen més laboriós, més de camp, igual, no? Més de fer esquena, no? Per dir d'alguna forma, o utilitzar les espatlles d'alguna forma. Doncs sí, allí es diu, però sí sembla que també està quedant una miqueta per a la gent gran, més gran. Clar, un altre verb que està perdent-se, però que sí que sabem què significa, és alçar, però alçar en el sentit de guardar alguna cosa. No? Alça això en l'armari. Sí, però com a més col·loquial, no? Tal vegada. Ho utilitzem com a varietat col·loquial. Alça-ho a l'armari. Jo crec que és estàndard també, eh? I si diem una ordre, diem alça-ho o guarda-ho. Sí, no? Alça-ho també, clar. Sí, aquesta, i de fet es pot utilitzar i dir igualment, no? Bé, jo una que tinc és colgar. Colgar però per a referir-te a soterrar o a enterrar. Així també la dieu, aquesta? Sí, jo ja no, em considero jove, però sí que conec el significat de colgar en el sentit d'enterrar una cosa baix de terra. Sí, mai per a dir penjar un abric, no?, a un penjarroba. Sí. Colgar en castellano no té res a veure, no?, que a colgar en valencià, que és colgar, es refereix això a soterrar, baix a terra, el gos ha colgat un os, no? O més col·loquialment podem escoltar l'expressió de han colgat el gos que ha mort, no?, a l'hort, per exemple, no? Rigo, tu coneixies la paraula amussar? No la conec i molt menys amb el sentit que vosaltres la soleu utilitzar així a Bocairent. Amussar, normalment un gos, no?, que és incitar el gos a investir algú. Jo la conec per una cançó, una Nadala, que recorde que anàvem a cantar el dia 24, no?, de vesprada, per les cases, i la cançó deia «Dóna'm l'aguinaldo, senyora, por Dios, que si no me'l dona, li amuse el gos, li namuse un, no, li namuse dos». Bé, i continuava, no? Clar, què vol dir? Que si no ens dona l'aguinaldo, li amuses el gos. Sí, és una amenaça. És una amenaça. Exacte. Bé, tornant a l'aguinaldo, això sí que, si no s'està fent, és important conservar-lo, eh? Nosaltres a la localitat també en tenim un no és així, és diferent, però també el conservem i hi ha coses en comú del fet que hi ha moments que es parla en castellà i moments que es parla en valencià. Fixa't el senyora por Dios, sí, que es fa en castellà. Nosaltres també, sobretot quan es refereix a alguna cosa més eclesiàstica, ho fa. Però bé, que és tradició i cultura i això ho hem de... Clar, les cançonetes populars són un reflex de la realitat. Sí, i a banda, tornant a l'amussar, nosaltres, no, ja ho dic, no l'utilitzem res, no? Sí, escolta't, o ho fas o t'amolla el gos. Allò d'amollar, no? I l'amollar també es realitza a la colombicultura. Està l'amollar, que l'amollar és soltar la solta dels coloms. Doncs això diuen amollar els coloms. I una interessantíssima que ja és el d'estar fet una cataplasma, no? I relacionat amb els alifacs. Jo suposo que així la dieu. Sí, alifac i cataplasma, no? Quan algú està sempre que té moltes dolències, o jo, per exemple, no sé si la podria dir ara mateix per a mi, perquè jo este estiu jo em noto feta una cataplasma, per culpa de la calor. Que és insuportable, eh? No puc en la meva ànima. De fet, cataplasma, no? Una cataplasma
és alguna cosa que s'utilitzava per a alleugerir un dolor, es posava una cataplasma damunt o això, no? Però de fet, igual, el fet de posar damunt d'una ferida o per millorar alguna cosa, doncs acabaria fet pols allò també, no? Allò que posaven. I a mi el tema d'Halifax m'agrada molt perquè jo l'he escoltat amb els meus iaios, no? Tinc molts Halifax, referint a que tenen moltes dolències o moltes enfermetats, sobretot quan es prenen 1.200 pastilles que es prenen i dius... Sí, moltes malalties, sí. Que, per cert, una altra cosa, nosaltres hem intentat en el programa anterior mencionar totes aquelles persones que van participar a Facebook, per correu electrònic, al Twitter, però pensem que no ens hem oblidat de ningú, però si algú veu que no hem dit el seu comentari, qualsevol cosa, que per favor que ens disculpe, i si vol escriure'ns qualsevol cosa ens podeu comentar, i o si voleu participar d'alguna manera en el programa, sou tots benvinguts. I a més, convidem, no? Anem a convidar a que continuen sumant-se i continuen parlant, així estimem la llengua del nostre poble, posant-nos expressions. Ara suposem que són les danses o les dansetes, no? Es veureu amb familiars i coses i seran noves paraules. Continuem convidant perquè el projecte està viu, no? I clar, què ocorre amb aquestes paraules? Què anem a fer nosaltres? Què fem? Ens agradaria visibilitzar tot això més encara, perquè hi ha pobles que, per exemple, han fet camisetes amb les paraules més típiques, amb alguna forma, no sé, per exemple, amb Alcoi. En Alcoi hi ha unes camisetes amb la forma d'Ovidi Montllor. Cal·ligrama, no? Han fet un cal·ligrama. Però també a nosaltres ens ha arribat una proposta que seria de pintar un mural. Podríem fer algú que sapiera fer un disseny, que sapiera pintar bé, artistes que així en el poble en tenim, podríem pintar un mural en alguna paret que estiguera buida. No sé, estaria és una bona proposta, no? Molt bé, fer street art, que està de moda, no? Traduït en valencià és art de carrer. Podria ser una possibilitat. Si algú té alguna idea que es poguera fer, qualsevol proposta, per favor, que ens la diga. A més, junt al treball, no? que ja hem vist que fan dos autors locals, no? El que volem fer també és sumar aquestes paraules, si anem a arxivar-les, no? Se quedaran arxivades, d'on venen, com provenen, el seu significat, sumant aquells treballs que s'han fet, però sí, aquesta proposta de visualitzar-ho ens agrada, no? Donar-li visió. Ens agrada, per tant, convidem a la gent que també ens donen recursos i propostes que els agradaria. Jo pense que sí, perquè que està viu això, este projecte està viu i tindrà una bona repercussió. Bé, jo penso que fins així, no? Així parem el tema... Sí, ja podem començar amb el tema del segon programa. Anem a l'origen de les paraules, no? D'on prové tot i d'on naix tot. I ja comentarem que nosaltres hem comentat, Salomé i jo, de fet, vosaltres no coneixeu això, però el fet de parlar certes llengües, no? Llengües romàniques, ens apropa a poder saber aquestes coses. Salomé, jo crec que parles més d'una llengua, no? Sí. Ahí tenim una part comuna. Clar, de llengües romàniques, valencià, castellà, italià, que tu també parles italià, i clar, el fet de saber valencià indubtablement ens ha ajudat moltíssim a aprendre altres llengües, especialment les romàniques, però jo que parlo alemany estic segura que clar, la facilitat a l'hora d'aprendre altres llengües és una conseqüència de nosaltres haver sigut bilingües, el nostre cervellet està acostumat d'anar d'una llengua a l'altra, i per això que el nostre cap no és limitat. I ha estat una bona ajuda, perquè quan hem mirat aquestes paraules hem anat al francès, hem anat a l'italià, hem anat a qualsevol llengua. Clar, que el fet de voler recuperar el nostre valencià, això no lleva que puguem aprendre altres paraules, més bé al contrari, no? Com més llengües, més riquesa i més facilitat tindrem. I quantes portes ens obri? Per descomptat. Hem vist que el valencià ha estat una porta oberta a altres llengües, en el nostre cas, a l'italià, al francès, a l'alemany... Exacte. Quina bona sort tenim així, A veure, ara centrem-nos perquè recentment s'han restaurat les campanes, dos campanes d'ací del nostre poble. A veure, Rigo, d'on ve la paraula campana? Clar, què fem amb campana? La campana és alguna cosa que dona bona sort, no? Però campana, si mirem, ve de Campània, d'acord? I tenim una regió d'Itàlia on es va utilitzar per primera vegada. Campània, no? L'origen de llatí és campana, però sí. Campània. Bé, d'ací naixeria tot, no ens canvia molt, és un instrument metàl·lic, no?
és un instrument que s'ha utilitzat a la guerra quan anem a anunciar que hi ha una batalla o un perill, doncs podria ser aquest el seu Clar, origen. el toc de les campanes. Per cert, la Campània a Itàlia és una zona preciosa, la regió de Nàpols, Pompeia, la costa d'Amalfi. Zones espectaculars, no? També, una que ens ha cridat molt l'atenció és que Saiau Basquinya és un referent, no?, de llengües germàniques també, sobretot amb campana. Bé, així amb les dansetes, o les dansaes, sobretot, o les danses, perdó, diríem que la basquinya és una part del vestuari que s'utilitza. Per què amb campana està relacionat? Doncs igual per la forma, no?, que té de campana, o el cancan, que també solem dir. Sí, té tot el sentit. Clar, ara m'agradaria anar a una paraula que és molt interessant, que a mi em va deixar molt sorpresa, és la paraula treballar. No sé si algú sap d'on ve. Ve de tripaliare, que és el verb del tripalium, que és la tècnica de càstig dels 3 pals, no? Tripalium, que feien servir els romans per a castigar. I per això treballar ve de tripaliare. No? Perquè en realitat en llatí el verb treballar és lavorare, que és com en italià lavorare, que s'ha conservat també en el friulà, que és una llengua del nord d'Itàlia. I, clar, la majoria de llengües romàniques han fet servir l'evolució de tripaliare, que a nosaltres ens ha arribat com a treballar, en castellà trabajar, en gallego-portuguès treballar, no? O en francès també treballer, el meu francès no és... no sé si ho he dit bé. I, per un altre costat, el romanès, no? de Romania, fa servir lucubrare, que vol dir treballar de nit. I ara l'apliquen per a treballar en sentit general. No? I també és molt curiós el cas de les llengües eslaves, que el verb que es fa servir per a treballar ve d'esclau. En les llengües eslaves treball ve de robot, que significa això, esclau o treball forçat. Per tant, treballar és esclavitzar, no? Siga com siga, té unes connotacions negatives, no? Per això ara, quan la pròxima volta que aneu a treballar, penseu que van a castigar-vos, no? El sentit de la paraula. Un castig dur, no? Clar, avui en dia me'n vaig a que m'esclavitzen, a que em castiguen. I això és el significat del nostre treballar. Bé, de tant en tant és un poc de castig, però de tant en tant, quan fa molta calor a l'aire condicionat a l'oficina, no? Podem dir que no estem castigats, no? No, però la gent que treballa al carrer ara en estiu, la És veritat dur, que... és dur sí. i és un castig bé, sí. Bé, una que també m'ha cridat molt l'atenció i que veig que de vegades, no?, dona problemes és servei i servici. Què fem, Salomé? Ens agafem una, ens agafem l'altra, quina és la correcta? No? Doncs hem arribat a una bona conclusió. Si veiem que hi ha formes antigues com servir, no? Després veiem formes com servici, i finalment, etimològicament, del llatí tenim servitu, no? Com la forma representa servei, no? I l'evolució popular ha anat a la forma de servici. Servici és un llatinisme, no és un castellanisme. Per tant, apareix documentat en la llengua catalana al segle XI. Podem dir servici o servei. Doncs què ocorre? Què fem? Què utilitzem? Continuem la mateixa, no? Bé, en el cas de servei o servici, podríem veure que si mirem al diccionari ens posa castellà, servicio. És el que solem interpretar. Doncs, en aquest cas podríem utilitzar totes dues per a referir-nos a la mateixa cosa. No? Per exemple, hi ha altres accions com ens diu acció de servir a algú, de complir el deure d'obediència, no? O conjunt d'accions fetes per servir a algú, o conjunt de treballs o operacions que són útils a un fet determinat, o fer una acció designada, bé, continuaríem a la mateixa, no? I finalment també es diu conjunt d'objectes amb què serveix el menjar, per tant, el servei de la taula, el servici de la taula, no? Totes aquestes serien utilitzables, sobretot per a una prestació de serveis o per a una prestació de servicis. D'ahir igual naix un servei de departament, no? Tu què en diries ahir? Què aconsellaries? Jo crec que les dues són correctes, no? Que podem estar tranquils, que és una qüestió que es planteja molta gent, no? O potser, depenent del context, es pot ser més concís amb una o altra, no? Però que en principi no estaria malament si diu servici o servei. Clar, si anem a un lavabo, què diem? Servici o servei? O podem dir totes dues, no? Serveis per a una cosa, no? I donar el servici d'una altra cosa. Doncs per així podríem anar. I no hi ha una forma oriental i una forma occidental, no? Podríem utilitzar totes dues i totes dues
segurament per la connotació en la que es parla, donen a entendre què és, no? Clar. Jo crec que sí. Jo la meva aportació en aquesta paraula és aquesta, no en trobaria altra. A mi ara m'agradaria també, perquè ara que has dit servici i servei, n'hi ha una altra qüestió, no?, que molta gent confon o no sap, o es pensa que una és més correcta que l'altra, i és faena o feina. Se seguim la mateixa, no? Així jo ara aniré a l'origen de faena i de feina. És el llatí facenda, que significa les coses a fer. I de facenda ens ha arribat faena. I en castellà ha arribat com a hacienda. Perquè si vos fixeu en altres paraules que en valencià són en F, en castellà és en H. Que la F eixa llatina en castellà s'aspira, no? És com forn, horno, formiga, hormiga, i per això facenda en castellà és hacienda. Però a nosaltres ens ha arribat com a faena i per tant és una paraula culta. És correctíssima i no cal que la substituïm per feina. I quantes vegades substituïm a la parla, no? Pensant Moltes que no és vegades correcta. sense adonar-nos, pot ser per l'escola, no ho sé, però no cal que diguem feina, que no és més correcta que faena. Feina és pròpio d'una altra regió, no?, d'una altra varietat dialectal, per tant, podem dir tranquil·lament faena. A mi, de fet, m'ho han corregit professors meus de la universitat i, clar, jo sempre diré ara faena. Puc estar tranquil·la? Segurament interpretem feina com com és la feina del camp, pensem que és feina del camp i no a la zona del No, treball. qualsevol tipus de faena. Qualsevol un treball que tenim com ha anat, no? El teu treball mateixa, la feina de casa, que diem feina de casa, doncs igual estem equivocats. El diccionari normatiu del valencià recomana faena. I parlant de tot això també aclarirem una altra qüestió, que és la de ui i avui, que ocorre un poc el mateix, no? Nosaltres diem ui, però hi ha molta gent que ja directament diu avui. Pensant que avui és malament, que està mal. I avui no és més correcta que avui, són les dues igual de correctes, el que passa que avui és pròpio d'una altra regió, d'un altre dialecte, que no està per damunt del nostre, simplement cadascú té el seu dialecte i nosaltres podem dir ui, que és correcte. Una altra cosa ja són els castellanismes, les paraules que, com bueno, pues, entonces... Que cal corregir. Clar, això són castellanismes, però ui és supercorrecta, no cal que la substituïm per avui, que si algú la diu, bé, no passa res, saps? Igual que pot dir mirall en lloc d'espill i tot això, però jo crec que almenys jo faré servir ui. Jo penso que passa també amb eina o ferramenta, no? Moltes vegades no sabem què dir. Si eina o ferramenta. I així que ens recomana, doncs, Rigo? del llatí ferramenta ja ocorre, no? I diu ferramenta. Peces o instruments de ferros, conjunts d'instruments de ferro. I d'eina trobem que es diu instrument de treball d'un menestral o agricultor. Per tant, també veiem que ens referim al mateix. Realment, l'origen indicava que eren peces fetes de ferro per a fer un treball, no? Però realment, quan diem tenim l'eina o tenim la ferramenta per a poder fer aquest exercici de l'escola, totes dues són correctes. I tant una com l'altra, per el que hem pogut veure al diccionari, no? Bé, sí sembla que ferramenta, quan diem ferramenta, tenim un bagatge i diem, no, eina és més correcte. Bé, hem vist que podem utilitzar totes dues, no? Sí que és veritat que eina es referiria a aquest conjunt que utilitza l'agricultor, que no totes caldrà que siguin de ferro, mentre que ferramenta, normalment, quasi totes serien de ferro. Per tant, si voleu indicar que no parleu com a material de ferro, diríeu eina, però dir ferramenta també seria correcte. Jo recordo del col·le, quan parlàvem, ens diuen que diguem eina, però no obstant també ens diem ferramenta. D'acord. Sí, el que estàs comentant, la veritat que és molt, molt interessant. Jo també ara volia dir unes coses que també em van sorprendre molt, perquè són paraules que diem en el dia a dia, com amunt i avall. No? Aquestes paraules tenen el seu origen, a veure, en realitat en la forma de les muntanyes, no? Repercutix en la llengua, perquè amunt significa ascendir al munt. I avall, clar, pensem en una vall, no? En quina forma té la vall? Quan dius avall, clar, estàs anant... La vall fa una forma, la no? formeta, Cap avall. clar, o pujar és ascendir al pòdium, al puig. El puig és una elevació del terreny. Igual que, a veure, és que en realitat veiem la muntanya com si fos un cos, no? Pensem en la falda de la muntanya, el coll, que això també es diu el coll, o el collao, no? El tos, un tossal,
la costera, que en realitat la costera és la costella. Formarien la part del cos, totalment. Clar, com acostar-se a una persona és com apropar-se a la costella. El verb arribar, que ve d'apropar-se a la riba, este verb ve del llenguatge mariner, en realitat, i s'ha estès a l'interior. I en realitat el castellà també ha fet igual, amb encima. No? És la cima, no? Què vol dir encima? Clar, arribar a la part superior, no? Clar, dalt. Exacte, aquestes coses em pareixen interessantíssimes, no? Perquè són paraules que diem sempre, no? Però no jo no m'havia parat a pensar d'on venien. Jo tot això ho sé gràcies als meus professors de la Universitat d'Alacant, del Departament de Filologia Catalana, i em pareix superinteressant. Què faríem sense els nostres professors, Què faríem? Bé, a mi una de les paraules que m'agraden molt i que també cal recordar i que sí que veig que dieu i diem i tots, és menester. És tan bonica la paraula, no? M'encanta. I és nostra, no? Compte, que diem coses fatal com tinc que, no? I s'estralla superinfiltrar. Això ho hem de llevar o hi ha que per indicar una obligació, doncs. Utilitzeu menester, que jo, per exemple, dic la meva iaia i jo no la dia i ara ja la dic, però menester ve del llatí ministeriu, que vol dir, no? En aquest cas, misteriu. Diu, ja en l'antic vulgar s'utilitzava aquestes formes com metier, mestiere, i el català conserva la forma menester i una altra que contracta que és mester. Doncs utilitzar això per a indicar una obligació, no? Una necessitat ahí, és menester saludar-se al matí, per a dir que obligatòriament ho hem de fer. Che, això és genial. I clar, és que a molta gent li sona com a valencià medieval, però totalment actual. Vull que es pot fer servir, que és correctíssima. Si la posares en un examen, te l'acceptarien. Sí, i a banda és una perífrasi, bueno, l'utilitzarien com a perífrasi d'obligació i seria molt correcta. Exacte, a veure, continuem amb alguna curiositat més? Bé, de vegades podem dir muti callosa que ve la rabosa. Què diem de rabosa? Ai, la rabosa. Està també molt interessant. Perquè, clar, en llatí es deia vulpes per a l'animal. I encara en català antic s'ha documentat volp. Aleshores, per què diem rabosa? No? Perquè encara en l'italià diuen volpe, en el romanès vulpe, en el friulià diuen volp, i en gallec diuen golpe, que totes aquestes venen directament de la llatina. I nosaltres per què diem rabosa? Així què passa? Per què tanta por a la rabosa? Ahí està la clau. Què passa? Que hi ha animals que fan por, no? I per a no invocar-los, com ocorre amb la serp, per exemple, que a Andalusia diuen la bitxa, la Juanita, no? Per a no invocar-la, perquè si diuen serp pareix que se'ls apareixerà, o sense anar més lluny, a Crevillent li diuen culebra a la serp. I amb la rabosa ocorre una cosa semblant, que és que la rabosa és temuda, no? És astuta i malfaenera, no? I aleshores algunes llengües diuen eufemismes per tal de no invocar-la. I en el nostre cas hem recorregut a rabosa, que ve del llatí rapum, de rabo, no? Que pot ser rabo és un aragonesisme, segurament, i, clar, ve per la cua, no? És una metonímia de la cua de la rabosa, directament li hem dit així a l'animal. En castellà ha passat una cosa pareguda, que zorra ve de la saorra, no? Que és estar en abasta de pedretes, de l'expressió estar tirat a la saorra, no? Que estàs tirat per terra. I d'ahí ve zorra. I què passa en el català oriental, que diuen guineu? Doncs això és un altre recurs, un altre mecanisme per tal de no nombrar l'animal. Per exemple, li diuen guineu, que en realitat és un nom propi germànic. S'han gastat el nom de guineu. O en francès. Els francesos li diuen renard. Tu si poses renard en Google, apareix ràpidament t'apareixen imatges d'una rabosa. No em digues que no és interessant. Ja hem vist que a banda que la rabosa és un animal que com que porta mala fortuna, no? O porta coses desagradables, com por. Per això aquesta por d'esmentar-la, d'invocar-la, que ens ha cridat l'atenció, perquè és un animal bonic. Clar, jo quan ho vaig aprendre a classe amb el meu professor Vicent Beltrán, si voleu aprendre aquestes coses tan interessants, podeu estudiar el grau de Filologia Catalana. I anar a classe. I anar a classe, clar, sí, sobretot això. O si no, a veure, també teniu molts recursos, gràcies avui en dia a les tecnologies. Tenim en línia el Diccionari Valencià-Català-Balear, d'Alcover i Moll. Està disponible
en internet. Si voleu, vos podem penjar l'enllaç, no? Per si algú Està en vol... línia, és facilíssim. És una bona eina, no? Una bona ferramenta de recursos per a poder... Clar, és el DCVB, b.iec.cat. De totes maneres, vos ho escriurem i la veritat és que és una meravella, perquè no és un diccionari que et diu esta paraula és incorrecta, no et dictamina unes normes, sinó que el descriu com és la llengua. Si tu dius, esta paraula vaig a veure d'on ve, o en quins llocs es diu. El diu fins i tot, mira, això només es diu en este poble, en esta zona, Com es deia, en com esta ha evolucionat, comarca. no? El diu també exemples del valencià antic, no? Per exemple, de Llull, d'Ausiàs Marc, de no sé, en obres obres dels nostres clàssics, on es feien servir aquestes paraules, que potser avui en dia ja no estan en el diccionari normatiu, però en canvi sí que ho arreplega tot i és una font d'informació brutal. I res, tens alguna parauleta més, Rigo, per a deleitar-nos? A mi ja no em queden més paraules al calaixet. Bé, no me'n queden moltes més, alguna podríem parlar-ne, però poques en queden. Una que m'ha cridat l'atenció, i aquesta crec que l'esmenaré, la diré un poc perquè sí, no? I el meu avi se li diria que era el merescal, i jo no entenia molt bé perquè és del merescal, i he volgut buscar la diferenciació entre merescal, menestral, totes aquestes paraules. I m'ha cridat l'atenció perquè bé, era una persona que es dedicava a ferrar els cavalls, d'acord? I per tant, m'ha cridat molt l'atenció perquè merescal sí que diu que és ferrer, una persona que treballava el ferro, i també criat o oficial que s'encarrega dels cavalls. Ahí em podia quadrar, però clar, he anat també a buscar la paraula menescal, on m'indicava que era facultatiu que té per professió curar les bèsties, referent a un veterinari, no? I si he vist que a l'arbre genealògic un besavi seu era veterinari, no? Igual ell era merescal perquè era ferrer o perquè provenia d'un veterinari, cuidava els animals, o perquè abans el ferrer ferrava els cavalls també a banda de produir ferro, i també el veterinari podia fins i tot ferrar algun cavall, no ho sé, no? Però també està el menestral. Qui és menestral? El menestral és qui professa un ofici o art mecànic, i d'ahí tenim el minestrale, que era el derivat de ministeriu, que era ocupació manual. Per tant, totes tres, menestral, merescal, menescal, guarden un treball, que és un treball fet, un ofici que té una opció mecànica. Fins i tot aquest veterinari, que no sé fins i tot quin tipus de veterinari era, perquè sí que parla molt d'eixa, diré eina, perquè ara sí que diré que és utilitzat un treball, però que fins i tot parlaríem de ferramenta perquè podrien ser de metall, no? Per a tallar aquells cascs dels cavalls. Bé, per tant, m'he quedat amb la lògica que no sabria dir si el meu iaio és un merescat, era un menestral, o fins i tot ha anat evolucionant la paraula a través dels seus oficis. M'ha agradat molt, no? I amb això feia un poc d'homenatge a aquest ofici que s'està perdent, no? Clar, mira, jo això no tenia ni idea, Rigo. Bé, jo el tenia al costat de casa, l'he tingut sempre i no ho havia pogut veure. Què ens diu Salomé? Perquè jo veig, les persones que ens escolten no ho veuen, però jo veig que Salomé té damunt seu un llibre que l'acompanya bastant. Què en dius d'aquest llibre? És que m'agradaria recomanar este llibre per a aquells que tingueu inquietuds lingüístiques o per a la població en general. Segur que molts ja l'haureu sentit, és el dels parlars valencians, de Vicent Beltrán Calvo i Carles Segura Llopes, són els dos professors meus, i els recomano moltíssim, perquè aquestes persones han recorregut el nostre territori de dalt a baix, fent enquestes a tota la població per saber quin és el parlar de cada poble. És el famós llibre dels mapetes, que este llibre l'acompanya un annex. On visualitzes, és que visualitzes perfectament, no? On està cada cosa. Clar, en quines zones diuen 40, en quines diuen 40, o tota la variació, genoll, ginoll, és una barbaritat, és una faenassa que si teniu l'ocasió, jo vos el recomano moltíssim. És bona tasca, no? Poder veure coses d'aquestes. Bé, recomanant, si haguem de recomanar, nosaltres tenim un llibre que també hem acudit, no? Que el tenim així guardat, però que hem vist que no tenia més edició. Què fem amb aquest llibre? El de Francesc, no? Per exemple. Clar, està a la biblioteca. Està a la biblioteca. Tots els que ens escolteu de Bocairent el podeu consultar, però és genial. Us recomanem que vingueu a veure'l, que es documenteu, perquè també s'ha fet un bon recull de les paraules populars,
I nosaltres estem un poc interessats perquè hem intentat localitzar alguna còpia d'aquest llibre, no? algun altre manuscrit, i de moment no l'hem trobat. Per tant, a Francesc li diem Sí, que jo ja li he escrit. el volem localitzar. Encara este programa es reproduirà. Nosaltres el reproduïm, però el volem trobar. Exacte. Molt bé. Aleshores ja fins a així arribaria el segon programa. Sembla que acabem així. Per al tercer programa, com vam comentar el primer dia, també ens agradaria fer-lo dedicat a la literatura, no? Perquè ja estos 2 primers programes ens hem centrat en les paraules, expressions, i clar, ens agradaria parlar sobre poesia, també si pot ser sobre autors locals d'ací del poble, que sabem que ací tenim poetes, molt bons poetes, i si algú vol participar ens pot llegir alguna poesia. Ja farem una crida a les nostres xarxes, a veure qui s'anima a fer una lectura de poesies entre tots, i esperem que quede una cosa per a tots, no? per a la poesia. Sí, diríem que és una tasca que és més menester, no?, fer aquesta cosa. És menester. Acabarem amb una paraula tan bonica com aquesta. És menester recuperar aquesta poesia i els autors locals que n'hem fullejat alguns i ens han agradat molt. Exacte. Bé, moltes gràcies per escoltar-nos i fins al pròxim dia. Ens veiem o ens escoltem. Adeu. Adeu. Benvinguts a Radiografiem. Un podcast de llengua i literatura fet a Bocairent, de la mà de Rigo i Salomé. Ens pots escoltar a Ràdio Bocairent i, com no, a les xarxes socials amb el nom de Radiografiem.